ara estem aquí. Aquí. I aquí? A tot Catalunya, Peyu. I és que quan ens entra per una orella, no ens surt per l'altra. A veure, t'escoltem de veritat. Jo a vegades... Ei, va, avui us explico un acudit jo. Ho intento, vale? Ho intento, allà vaig. Això són dues amigues que estan entrant a la discoteca, vale? I una d'elles porta un caçapapallones a la mà. I l'altra li diu, tia, però on vas amb això? I diu, no, és que m'han dit, tia, que els tios i les ties que valen la pena s'estan No, estan volant, per això el caçapapallones. I no penso deixar-ne escapar cap més. Pots tornar... Ai, sisplau, va, que arriba el jefe. Arriba el jefe, sisplau. Déu vos guard. I visca la banda! La Renaixença. El naixement del caçapapallones va íntimament lligat al naixement de l'entomologia, que és la branca de la zoologia que estudia els insectes. Que això també, Déu-n'hi-do, hòstia. No? Estudiar insectes. No, que algú m'expliqui per què coi la branca que estudia els insectes no es pot dir insectologia. Ah, val. No. És veritat. Ho quedarem ben difícil perquè com que el món és prou complicat, no? Com que els que van posar el nom a aquestes merdes eren intel·lectuals que només havien de dedicar el dia a inventar-se noms estúpids i llavors els del segle XXI que tenim altres preocupacions, que han de portar la nena a les extraescolars i totes aquestes merdes anar a comprar al súper. Au, espavila't. Insectologia era massa fàcil. Entomologia. Apa, nano. No? Home, no t'emprenyis, Peyu. No m'emprenyo, Trobo però... que estàs molt emprenyadot, No, però que no és un cas aïllat. Vull dir, és una cosa que jo ja fa temps que m'hi fixo. Hi ha més paraules d'aquestes, i els biòlegs són especialment idiotes en aquest sentit, perquè llavors, és que a la gent no li interessa la biologia. Doncs cardo una mica més fàcil, també, no? És veritat, això és veritat. Malacologia, per exemple. Què vol dir, Valents? Malacologia és la gent que recicla malament. Malacologia. No. Malacologia estudia els mol·luscs. No es podia dir moluscologia i ja està. No, tenia massa lògica per un biòleg. No pot ser. Almintologia. A veure, Valents, almintologia. Què? Algú? No ho sé. Els almintologia. Els almilto. És la branca de la zoologia que estudia els cucs. Carda-li cucologia, fill de puta. Cucologia. És cuc i cucologia. Cucologia. Cucologia sona un estrany. Bé, quan neix l'entomologia, que és la ciència aquesta que estudia els insectes als segles XVIII i XIX, és quan apareixen els primers caçapapallones, que eren ben senzills. Era un cèrcol de fusta o de metall i una xarxa de lli o de seda, i després hi ha aquí cadascú la seva habilitat per capturar l'animal. Tècnica, clar. Sí, que n'hi ha també que cacen papallones que sembla que juguin a tennis, que dius, no, ha de quedar viu. L'animal ha de quedar viu, en principi. Tot i que la papallona ja sabeu que tenia una esperança de vida molt, molt curta. Mitjana d'un mes, més o menys. Hòstia, no ho sabia. Sí, Tampoc dura? Depèn, però la mitjana, posem. Hi ha papallones més grosses que duren més, n'hi ha de petites que duren una setmana, també. Una setmana, que si el dilluns l'arrenques malament ja, no? Vull dir que quan es va començar a caçar papallones, al principi sobretot era per dissecar-les. Hi va haver una febre col·leccionista que va provocar fins i tot la desaparició d'algunes espècies. És que són molt maques les papallones, sobretot de lluny. Si les mires de prop... No t'agrada? Què diu? No. Que si són precioses. Que tenen la llengua així com... És veritat. Escolta, si ens mirem de prop, potser tampoc som tan bonics. No. M'has dit lleig o alguna cosa? És veritat que la papallona no deixa de ser una oruga una mica arreglada, això és veritat. Si li treus les ales, perd molt, És un cuc. És un cuc, que es podria estudiar cucologia. Per exemple. Cucologia. Per cert, hi ha moltes espècies protegides que no es poden capturar ni amb finalitats educatives, i això també genera un mercat il·legal bastant potent. Sí, col·leccionistes que paguen milers d'euros per aconseguir algunes espècies estranyes, Drogueu-vos, carai. Si teniu No t'ho calés, arregles així, tu. gasteu-vos els calés amb drogues i ja està. Si els agrada les papallones, pobra gent... Bueno, però drogant-te també en veuràs de papallones. Sí. I trac. Carles Xuriguera, Fel Feixedes, Laia Gluck, Arnau Tordera, Àlex Vila, Mercè Martínez, benvinguts a la Renaixença. Arnau Tordera, boig conegut o savi per conèixer? Avui ens visiten dos savis per conèixer. Un és expert en efectes especials en cinema i l'altre és un submarinista amb idees de bomber.
Tots dos junts han construït un plató de cinema sota l'aigua, que és el més gran d'Europa i està ubicat a Barberà del Vallès. Tenim ganes de fer-los moltes preguntes i esperem que es mullin amb les seves respostes. Avui s'asseuen a l'escó de la Renaixença Lluís i Urtus. Lluís Rovira? Rivera, perdó. I Urtus Rovira. És que també ho poseu fàcil, com els biòlegs una mica, La idea és tocar els ous. Què heu menjat avui per esmorzar? Pues jo unes gotes de flors de bac. Què? Flors de bac? Flors de bac. No, una llesca amb botifarra d'ou. El micro, que si no et sentim. Perdó? Ara. Una llesca amb botifarra d'ou del Moianès. Molt bé. Boníssim. Lluís? Jo m'he menjat tot el que sobrava dels meus fills. Tot el que sobrava, entenent del seu esmorzar, no d'ells mateixos que hagin estat devorats. Exacte, de l'esmorzar. El cotxe escombra dels esmorzars, Exacte. A veure, Aquest sóc jo. Anem a explicar una mica a què us dediqueu. Vosaltres gestioneu un plató submarí. És així, això? Sí, nosaltres som una empresa d'efectes especials, però dels de veritat, no d'aquests de la IA, que diuen que ho faran tot. Bé, això és un tema, Això és un tema. Bueno, potser no. No? No, jo crec que no. Com ho viviu, això? Perquè vosaltres us dediqueu, heu fet efectes especials per moltes pel·lícules, heu guanyat diversos premis, no? Heu fet els efectes especials de Sirat, per exemple, que vau rebre premi ara no fa gaire. L'amenaça de la intel·ligència artificial en els efectes especials? És que portem amenaçats tants anys, ja, des de que va sortir els efectes digitals, el CGI, el no sé què, que ja vivim amenaçats. Llavors, quan vius amenaçat, tot això ja no és tant. Però és com dir que tot això ho farà la intel·ligència artificial. Jo crec que no. No li farà ni puta gràcia a ningú. És possible que no. Possible que no. Esperem que no. A més, els efectes subaquàtics a mi ja encara estan una mica lluny. Sí? La piscina aquesta ens salvarà encara d'alguna cosa durant uns quants anys. I si no, enterrarem a dins a tots els de la IA. Això que li he dit jo a la piscina aquesta, expliqueu-nos què és exactament i on està ubicat. Doncs bé, la piscina està ubicada a Barberà del Vallès, en un polígon. Maco. Maco. La veritat que sí, perquè almenys arribem i aparquem bé. És còmode. Sí, senyor. El Carràs és més lleig. Sí. I bé, és una nau industrial a la qual vam fer un boquete, un foradot, i no vam trobar aigua, llàstima, que s'hagués anat omplent a poc. Un foradot de quants metres de profunditat? Vam arribar fins als 13 metres, pràcticament, i s'ha quedat amb 10 metres. S'ha quedat, què vols dir? Que una mica de grava, matxaca, el formigó, el ferro, pim-pam-pum, 10 metres. Això no deu ser fàcil de tramitar un permís d'obres d'aquests. No, això, més que tot, aquí el David Bosch va ser el que va començar a moure els papers. Bueno, ho vam fer com es fan les coses. Jo li vaig preguntar a ma mare si em donava permís, em va dir que sí. Llavors vam fer la piscina, vam acabar l'obra, llavors vam anar a l'Ajuntament. Escolta, podem fer la piscina? Bueno, sí, està bé. I llavors la vam fer així, ja està. De fet, crec que la llicència, ara ho puc dir perquè ja està fet, abans d'ahir ens la van donar. Sí o no? Sí, està bé. Això és així? I ja han fotut 10 pel·lícules. Hòstia. Sí, home, sí, els departaments aquests tècnics dels ajuntaments sempre són al final el problema. Feu coses. Imagina't els de la Pasqual, tio, per muntar aquell bitxo allà, la que deurien tenir. Bueno, normalment aquests ho tenen més fàcil. Sí, també és veritat. Com més gros ets... Nosaltres som més de demanar perdó que permís. Exacte. 10 metres de piscina... I com es roda a sota l'aigua? Com es fa això? Imaginem-nos la logística, Són 10 metres de profunditat i llavors fots els actors allà dintre, les càmeres, hi ha un vidre al voltant, com funciona? Pues sí, el que fem és quan ens ve una productora amb una idea que volen rodar unes seqüències subaquàtiques, visualitzem, mirem tot el tema del que és el material, el que és la decoració, o sigui, un cotxe, una nau espacial, un camió... Heu fotut un camió a dins la piscina? Hem fotut de tot. Hi ha bastant, Déu-n'hi-do, sí. Naus espacials. I sense permís, Sí. Exacte. Ja ens ha quedat clar. Amb el de la seva mare, però que ja ajuda molt. Exacte. I bueno, quan tenim una miqueta tot el que volen rodar, el que fem és una mica d'ensajos amb els actors, amb els dobles, també tenim empresa d'especialistes de cinema, treballem amb ells
I llavors, quan arriba el moment de rodar, muntem tots els decorats subaquàtics i comencem el que volen rodar. Sigui l'escape d'un cotxe, un cotxe que cau a l'aigua, un barco que s'enfonsa, una explosió... qualsevol bestiesa que ens puguin demanar. El no existeix. I la pregunta tonta, perdó, les càmeres van a fora l'aigua o dins l'aigua? Les càmeres van a dins de l'aigua. Dins l'aigua, també. Tenim una finestra, com deies, Peyu, una finestra d'1 metro per metro, que tenim un camp de visió de tot el que és a la superfície de la piscina. Li diem la finestra del director. I allà ens ajuda molt a l'hora de quan muntem decorats, visualitzar o quan donem formació. Ajuda en el sentit que ens facilita molt la nostra feina. Clar, perquè... El fet de poder veure sota l'aigua en qualsevol moment. Però perquè ho entengui, vindria a ser com un aquari, com quan... Sí, hi ha un paret que té un tanc i hi ha una finestra on tu pots veure. Però la finestra, sobretot, és perquè hi ha un moment que quan estàs a dins de l'aigua tu sents per l'altaveu. Tira més a la dreta, però quina dreta? La de la càmera, la d'allò, la d'aquell? Perquè tot allò és negre i sembla que estàs al mig del mar, realment. Llavors no tens mai, no saps mai cap on és dreta, esquerra. I és el plató subaquàtic més gran d'Europa. Sí, podem dir que sí. Ens estem barallant amb un altre, però de moment som el més profund. Molt bé. Sí. Els altres estan una mica al nord d'Europa. Estan a Brussel·les, allà no fan pa amb tomàquet. Exacte. Ni mengen botifarra d'ou, tampoc. Escolta, anem a explicar una mica a banda d'això que feu. Qui sou vosaltres dos? Què us uneix? Com us coneixeu? Nosaltres ens coneixem de fot 20 anys, que treballem, que ens coneixem primer i després que treballem junts. Vull dir, jo vaig començar amb el món del sota l'aigua i ella estava en un restaurant a la Cerdanya, que ara això és com complicat d'enllaçar-ho. Com ho lligam, això? Però ell fotia cursos de temes de traje sec i de submarinisme en alçada, que és diferent, allò Vall de Núria... Submarinisme de muntanya. En llacs i espelobusseig amb coves d'aigua dolça d'alta muntanya. Que hi ha gent per tot, saps? Sí. Al món hi ha gent per tot. Bueno, és curiós, no? Llavors ens vam conèixer com dos friquis total de la vida i ara fot ja 20 anys que treballem junts. Allà el restaurant tenia una piscina i jo feia formació i feia batejos als xavals que venien per allà a la piscina i de cop va aparèixer el Lluís i jo omplia unes botelles allà i, hòstia, què estàs fotent aquí? Dic, doncs mira, omplim botelles, que tenim una escola de busseig, jo tinc una empresa d'efectes especials, em dedico al món del cine i ara estic rodant una caiguda d'un cotxe en un llac i m'estic cagant de fred, no aguanto, necessito que algú m'ensenyi especialitat, i aquí vaig entrar jo. Mira. I al cap d'uns mesets, poc temps, ell va continuar venint, va ser dels primers que va fer apnea, sense botella, al llac de Vall de Núria, sota el gel. Tu, Sí, és que hi ha d'haver gent per tot, sí. No tenia nòvia llavors i llavors no tenia res millor que fer. Ni fills, ni seguro, ni hipoteques, ni res. Tampoc esmorzava les restes dels fills ni res. I tu, Urtus, et diuen Urtus perquè et dius Albert, no? Sí. Albertus. D'Albertus, i d'aquí va sortir Urtus. Urtus. També culpa d'un pastís de Julivert, és igual. Sí. I va sortir el nom d'Urtus i sempre m'he sacat Urtus. Els pastissos de Julivert són molt sants. Sí. Ara li diuen així, pastís de Julivert. Urtus, i tu ja tota la vida t'havies dedicat al submarinisme d'alta muntanya? O d'on te surts, diguéssim? D'on ets? Ets de la Cerdanya, no? No, soc de Moià. De Moià. Soc fill de Moià. He viscut molts anys fora de Catalunya, d'Espanya, pel món del submarinisme. Sí, a on? He estat a Egipte, a Marroig, he estat a Tailàndia, he viscut a Mèxic, he viatjat 3 mesos aquí, 3 mesos allà. Al final, el món del busseig, vivim en el planeta blau, hi ha més aigua que terra, més de dir el planeta Terra, s'hauria de dir el planeta aigua. És veritat, això. I en aquest sentit, la meva feina m'ha acompanyat a poder treballar tot el món molt fàcilment. Llavors, per últim, va ser a Mèxic i de Mèxic a la Cerdanya. A la Cerdanya. Obres un restaurant allà i aquí és on us coneixeu vosaltres dos. I aquí és on ens coneixem. I el plató aquest qui el munta? Aquí la pregunta, Peyu, era que abans de ser bussejador, o mentre jo ja bussejava, tenia una empresa de construcció. Tenia una promotora, una immobiliària, construïa, venia i anava fent una miqueta així. Però jo no ho sabia. No. Tu pensaves que aquest senyor era el del restaurant i prou. Sí, jo feia xuletons i bombolles a 2.500 metres. D'acord. Està tothom aquí pendent de veure cap on anirà la història, eh? Tothom està pendent de veure... Al final... A veure quan entra la policia. Resumint, no sé,
Ell ve a dinar allà, us coneixeu... No, o sigui, un dia diem, escolta, estaria bé com fer una piscina aquí, no? Llavors jo, com a empresari, agafo, busco un proveïdor, vino a veure una constructora, no sé què, i un dia estem... Saps? O sigui, la piscina s'ha fet a base d'aguanta'm el cubata, no? El concepte d'aguanta'm la copa, no? Ja la faig jo. Sí, no, i de cop diu, hòstia, doncs la faig jo. I jo el miro en plan... I em diu, no, que jo tenia una constructora, que tenia excavadores i tot, i joder... I a partir d'aquí, primer vam decidir una mesura, jo vaig tornar al cap de 3 o 4 dies i vaig dir, però aquest forat és més gran del que vam quedar, i bueno, sí, sí, al final... Les màquines. És que em donava toc i vaig augmentar 4 metres, llavors al principi la piscina era de 5 metres, llavors va venir a veure'l un operador subaquàtic de València i va dir, hòstia, no, hauríeu de fer un fosso com més d'això, de 10 metres, i llavors, montar por corte, aguántame la copa, no? Sí. O sigui, la piscina l'has construït tu, Urtus, amb les teves mans. I amb el permís de ma mare. Sí. Però has abocat tu el formigó, has fet tu el forjat... Tot. Aquest va ser el tema. Jo tenia empreses de submarinisme recreatiu a la Costa Brava, i bueno, degut a aquest cafè, aquest cubata, aquí vam arribar a l'acord en plan, escolta, Lluís Rivera, si tu pagues les factures, jo lligo el ferro, encofro i tiro el formigó. I faig instal·lació de tubos, tot, De fet, quan estàvem construint, clar, jo estava sol, en plan, joder, necessito algú que m'ajudi. En aquell moment vaig decidir, en plan, vale, se m'està girant tota la vida, fa molts anys que ens dediquem al món del cinema, però jo tenia aquestes altres històries, vaig decidir vendre-ho tot, i necessitava una mà dreta que m'ajudés. Llavors el capità, el patró que tenia jo de la meva embarcació, per treure la gent a bussejar, aquell hivern li vaig dir, escolta'm, necessito que vinguis, que m'he liat a fer una piscina i t'ensenyaré com funcionen les alicates i el filferro i aquestes coses. Ja no són amics, Ja. O sigui, necessites un ajudant de paleta i vas a buscar un patró de barca. Sí, és normal. És que tot funciona, bueno... Sí, de moment anem bé. Bueno, la piscina no perd. Perfecte. Important. El més gros és que la vam poder omplir quan hi havia sequia. Amb el permís de ma mare. Sí. Sempre. I aquí veu rodar escenes de Lo Impossible, tinc entès. No, Lo Impossible fa ja... Ja estava feta. Ja estava feta, però hi veu participar també vosaltres. Sí, de fet, aquí és on ens vam fer la primera feina junts. O sigui, en aquest moment del restaurant, que jo estava omplint botelles i va aparèixer el Lluís, tinc una pel·lícula, necessito un tio amb experiència amb aigua, jo soc bussejador, però no tinc aquest nivell, i jo li vaig dir, jo tinc molt nivell de submarinisme, de busseig, però no en tinc ni idea del món del cinema. Llavors, aquí va ser la resposta. Som el millor aquí. Entre els dos fèiem... O sigui, a nivell de bussejador, tu, Albert, ets més bo. Urtus, sí. Tu, Urtus, ets més bo, i tu, Lluís, ets més bo en el cinema, diguéssim. Sí, jo tinc més experiència en el cinema. Ara quasi bé, ja l'alumne ja quasi l'està apretant. Ja. Això és veritat, sí. Però sí, la primera pel·lícula que jo no sabia ni on estava, ni Antonio Bayona, ni... Una pregunta, en aquesta piscina, algun actor professional que... Perquè a quina temperatura està l'aigua quan treballeu allà? Entre 25 i 29 graus. Algun actor que s'hagi atabalat, que diguis, hòstia, traieu-me d'aquí, que no me'n surto? Bueno, hem tingut experiències una miqueta de tot. El que sempre demanem a assajos, poder entrenar amb els actors o amb els dobles, això facilita molt la feina. Però sí, va haver-hi una anècdota, no va ser ben bé en aquesta piscina, va ser a Madrid, aquesta encara no estava construïda, que estàvem rodant i estàvem a dins d'un container, una caixa, i havíem de ficar l'actor a dins de l'aigua, allò s'enfonsava. La pel·lícula era Bajo Cero. Bajo Cero. Amb l'actor Javier Gutiérrez, i va ser un moment crític perquè l'home es va atabalar molt, no va haver-hi aquests assajos, i va dir en un moment que abandonava la pel·lícula. Me voy. Sí, i aquí va ser quan ens vam ficar el freno, i al final, a poc vam demanar aquests assajos, vam entrenar, i realment al final la vam salvar, i superbé, o sigui que va fer un gran treball. Déu-n'hi-do. Però sí, no a tothom li agrada l'aigua. Hi ha molta gent que... Vull dir, a mi fer teatre m'encanta ara. Si em cartes a dins d'una piscina... Bueno, em mataries, perquè l'aigua no la domino. Algun projecte pendent? Esteu foradant algun altre polígon o...? No, a ma mare ja no cal demanar-li. De fet, hem deixat de fer obres després d'això. Ha sigut o sigui, guai veure-ho ara, però tan traumàtic que ho hem deixat. I ara pel·lícules, sí, ja... El que passa és que sempre, com que de les pel·lícules no ens deixen parlar, saps? Però sí, tenim pel·lícules. Teniu pel·lícules. Sí, pel·lícules tenim i un parell de potents que
què passa sota l'aigua. Vam començar ja perquè jo tinc la nevera buida, fa eco, és blanca. Llavors ja... Quan s'acabin les pel·lícules ens quedarem a llegir els crèdits, a veure si sortiu. Exacte. Però bueno, va venir el Travolta ara. Què dius? Amb el Travolta, sí. A Barberà? Exacte. El què? A Barberà va venir en Travolta? A Barberà, sí. A dins l'aigua? El van fotre dins l'aigua? A dins l'aigua, sí. És gros, això. I va signar el llibre de l'Ajuntament, saps aquest? Mira. Que ve l'alcalde i, por favor, me puede firmar en el libro de l'Ajuntament. El llibre d'or de l'Ajuntament de Barberà i en John Travolta. Ojo, I gràcies a dos penjats que li a la mare d'un permís per fotre un forat. I jo que li aguantava el cubata, el patró del barco. El patró del barco. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. No pots anar a dormir sense millorar el teu llemosí. Us dic una paraula i 3 definicions. Si l'encerteu, us emporteu una llangonissa ral d'Avinyó, gentilesa de... Vera! La paraula d'avui és solàs. Solàs, acabada amb C trencada. A. Solàs, dit d'aquell sol que fa en ple hivern i que gaudeixes com si fossis una sargantana. Vaig tenir una nòvia hippie que després de fer l'amor en ple mes de gener sortia despullada 10 minuts al jardí perquè li toqués el solàs. B. Solàs, adjectiu que fa referència a la persona que acostuma a passar moltes hores sola, amb poca vida social. Aquell meu fill el tinc tot el dia tancat a l'habitació jugant a la PlayStation, ni menjant xetos. Ens ha sortit així solàs. O C. Solàs, entreteniment agradable, activitat o acció que et fa estar content quan la fas. L'avi els últims anys s'entretenia a fer maquetes d'edificis de Catalunya amb escuradents. Ben lletges, però mira, era el seu solàs. A, B o C? Jo dic la C. La C. La C, correcte! Us emporteu la llangonissa i, bueno, si torna el John Travolta li deixeu trastar o... Sí, home. Alguna altra celebritat. A Catalunya sempre hi ha hagut molta tradició en l'observació de la natura. Sí. De fet, l'any 1994 es va iniciar un projecte que es diu CBMS, Catalan Butterfly Monitoring Scheme. Scheme. És que parlem del caçapapallones avui. Sí. Celebret deveu fer servir, també, si us cau alguna a la piscina. Per pescar en Travolta. Sí, exacte. Home, i tant, sí. Que et cauen de coses. Per treure el camió i el barco. Exacte. Bon celebret, Sí. Doncs aquest projecte es tracta que una sèrie de voluntaris repartits per tot Catalunya van anotant quines espècies de papallones han observat. Sí. Després de més de 30 anys recollint dades, s'ha convertit en una de les fonts d'informació de biodiversitat més importants del Mediterrani. Hòstia, no m'ho miraré pas. Ai. Per què no? Mira tu, jo hi he entrat a la web d'aquesta gent i està bé, hi ha gràfics interessants. Sí, perquè vols que hi entri. Veuré un gràfic que diu cada cop hi ha menys espècies i menys biodiversitat al Mediterrani. Però està bé saber-ho. Veuré això, què? Sí, veuràs això. que sí. Està bé per saber-ho per posar-hi remei, perquè no acabin de desaparèixer. Exacte. Si us agraden les papallones i teniu una mica de jardí, hi ha un altre projecte que és molt xulo també, que es diu jardinsdepapallones.org, així tot junt, jardinsdepapallones.org, i aquí t'aconsellen sobre quines plantes i flors has de plantar per atraure les papallones i pots registrar el teu jardí i anar entrant dades de les papallones que Jo estic apuntat aquí, això sí que ho faig. Ah, sí? Llavors les papallones les vaig entrant, les que veig allà al jardí. Ah, molt bé. No tens prou feina, Peyu? Vull dir, on treus el temps tu, per anar a comptar papallones encara al jardí a casa teu? És així, m'agrada. Cadascú... Droga-te, Peyu. Jardins-de-papallones.cat, dius? Jo m'ho faré, em poso 2 textos allà a la finestra i, bueno, al Baix Llobregat tampoc crec que tingui molta feina no comptant papallones. No ho crec. no. Però, bueno, algú les ha de comptar, també. Sí, és veritat. Lluís Hurtus, gràcies per venir a seure una estona a l'escó de la Renaixença. Gràcies a vosaltres. Que l'escó aquest jo penso que l'heu recuperat del Titanic o... Per què? Jo no sé, quasi bé volco. Sí, és veritat que és molt tou, eh? Sí. T'has de seure els dos de cop, perquè primer un i després l'altre és com l'ola del tsunami, de l'impossible. Està donant cuidado. Lluís, moltes gràcies. Hurtus, moltes gràcies, que vagi bé. A vosaltres, gràcies. Tens un ofici tan curiós o una vida tan interessant com per ser entrevistat a la Renaixença? Entra al corral.cat i omple el formulari. Et donarem esmorzar i una tassa de la Renaixença. Àlex Vila. Ei, bon dia. Has anat a caçar papallones? Correcte. Sí? Sí. Espero que hàgiu canviat les piles dels vostres marcapassos perquè és un nou dia d'emocions fortes.
Avui he anat a comptar papallones, efectivament. No ho he fet sol, perquè algunes coses s'han de fer acompanyat, no? Per no semblar un desequilibrat. No és el mateix anar al cine sol que anar a comptar papallones sol, suposo. No sé. Home, algú comptant papallones sol... Bueno, és igual, tampoc volia... Ha quedat malament això perquè és un prejudici molt lleig. Esborrem-ho. Aleshores, he anat fins al Museu de Ciències Naturals de Granollers, ciutat coneguda com el París del Vallès Oriental. I... Sí, ho he sentit mai, això. Bueno, ja ho sabeu. Però hi ha la Torre Eiffel. Sí, exacte. La porxada. I allà vaig estar parlant amb l'Andreu Ubach, que és doctor en Biologia per la Universitat de Barcelona. Mira. Total, que l'Andreu, no us ho creureu, però és un dels coordinadors d'això que explicava abans la Mercè. Sí? Del Butterfly. Sí, CBMS, que és bàsicament això, una línia de treball al voltant dels lepidòpters, que és com li diem a les papallones als científics. Ah, sí? Sí. Com dimonis es compta una papallona, Pell? T'estaràs preguntant. Bueno, quan la veus l'apuntes, no? Però no per això he dit, jo no sabia que era doctor, doncs li vaig preguntar a un doctor de biologia que com es compten les papallones, escoltem-ho. O sigui, el caçapapallones el feu servir vosaltres? Sí, o sigui, és l'eina indispensable. Per fer tot això, el que fem és caçapapallones, una gorra pel sol, com és evident, i una fitxa de camp. Que comptar una papallona és caçar-la amb el caçapapallones i fer una, o no? O sigui, comptar una papallona és, jo veig una papallona, doncs un palet. Atalanta, un palet. Migradora dels cars, un altre palet. Aquesta que no sé quina és, sí, la capturo, me la miro, la deixo anar. Un altre palet, i ja està. Clar, és anar posant palets, eh? La ciència a vegades és posar-se una gorra i anar fent palets, Com copulen les papallones? Això ens agrada. Això sí. Anem als temes forts. Tinc una explicació a l'Andreu. Abans hem d'entendre un parell de conceptes. Existeixen els mascles territorials, que defensen el territori, i els patrulladors, que es mouen per diferents territoris. Sí. Com percep el territori una papallona és una cosa que jo ara mateix no us puc explicar perquè no ho entendríeu, és complex d'explicar. A vegades també és complexa com percep el territori la gent, també, no? Sí. Aquesta gent que diu Catalunya és Espanya, Espanya, Catalunya, i aquestes coses, sabeu, no? Sí. Que aquestes mateixes persones que diuen que Catalunya és Espanya, després et diuen, tu parles català i et diuen, en espanyol, que nos entendamos tot. Si Catalunya és Espanya, no és el català més espanyol que el propi espanyol? Jaque mate, espanyolitos. Sí. Bueno, et vaig seguint. Com funciona? Jo et vaig seguint, ara que tu et segueixis de tu mateix tinc més dubtes. No. És que m'han posat aquesta armilla avui. Bueno, aleshores... Sí que t'han trajat avui vas més... Vas més maco. Sí. Portes tota la setmana més trajat, ja. També és veritat que porto tota la setmana. Escolta'm, sembla una papallona. Estàvem intentant parlar de com... Perquè has vengut un titular... Com copulen les papallones. Ja arribem, perdoneu-me. Arribem als territorials i els que volten. Ara, els mascles territorials esperen a que les femelles vinguin a aparellar-se amb ells, i els patrullers van a buscar-les. Mira, Peixades és territorial i jo soc patruller. Escoltem una curiositat sobre els patrulles. Els patrulladors són mascles babosos, perquè són mascles que van directes, van perseguint, O sigui, la típica imatge d'una papallona que va passant un camp amb una línia recta, probablement és un mascle que està buscant femelles activament. La femella no té garanties de que el mascle sigui bo, simplement potser és un mascle babós que està allà perseguint i tal. Què fa la femella? En molts casos, aquestes espècies han desenvolupat comportaments per dir-li que no és no, i de vegades li ensenyen l'abdomen justament dient-li que no. Que no, També ho has de saber, Que t'ensenyen l'abdomen vol dir que no. Sí, en el món de les papallones. Estem parlant de papallones. Sí, ja. Si veieu una papallona passant així molt ràpid, és un mascle babós. Va follar. Sí. Aleshores, fins i tot les papallones entenen que no és no? En canvi, a vegades hi ha persones que, una vegada més, l'ésser humà, que hauria d'estar a la part de dalt de la piràmide, adquirint comportaments de l'espècie de la part més baixa. No? Vaig aprofitar que estava acompanyat d'un doctor en ciències especialitzat en lepidòpters per preguntar-li què són les papallones. Lepidòpter és papallona. Sí. Així us podeu fer els xulos. Sí, lepidòpter. I amb aquesta curiositat que li vaig preguntar, que és, si tu li toques les ales a una papallona, home, això és un mite, Això ens ho han dit sempre. Escoltem-ho. Aviam. I aquesta cosa que deien de que les ales de les papallones són molt sensibles, que si les toques se li treu la pols, això com funciona? Anem a desmitificar, no? Sí. Les ales de les papallones són fines membranes que estan recobertes d'escates diminutes.
diminutes. De fet, el nom tècnic de papallona, que és lepidòpter, lepido vol dir escata. La pregunta és, quantes escates hi ha a cadascuna de les ales de les papallones? Sabries dir un número? 1.500. Multiplica. I a cada ala potser hi ha unes 50.000 o 100.000 escates. Perquè perdin una mica de pols, no passa res, no? Vols dir? No les toqueu. Ah, val. Però que no és per... Sí, que es poden tocar, però amb cuidado. Amb cuidado. Però és per les escates, no és que tinguin una pols dada, saps? Però jo crec que és millor la gent dir-los que no les toquin. No ho toqueu. Correcte. No ho toqueu. No, una vegada més, no ho toqueu. Queda parat, ara. Per què? No, però és que un reportatge guapo. Bé, sí. No sembla ni que l'hagi fet l'Àlex. No. Sí, això és tot. Com va dir aquell senyor després de l'explosió durant aquell experiment de ciències a la Casa de Cultura de Girona l'any 2022, us en recordo? Aquell vídeo m'agrada molt. Visca la ciència! Ja està superat allò, ja. A mi, bueno... Bueno, hauríem de passar pàgina. És la conclusió, visca la ciència. Visca, que vagi bé, Àlex. Moltes gràcies. Vols que el teu gos sigui el protagonista d'una de les nostres històries? Entra al corral.cat i omple el formulari. Potser passejarem el teu millor amic per la caiguda del mur de Berlín. Avui, què ha sigut? Quina orquestra. Un gos que ha passat. Quina raça era aquest gos? Un gos que ha passat. Era un gos gros, eh? Era gros i estava nuegat. Sí. A veure, avui es porto l'Ona, que és una gossa més petita, és mitjaneta, és una border collie, de Sant Antoni de Calonja, i la seva responsable és la Núria Rubau. Rubau. A veure, veiem-la. Aviam. Ui, que maca. Cosseta! Molt bé. L'Ona li agrada el repic de campanes, però és que li agrada molt. O sigui, cada vegada que sent el repic de campanes es posa a udolar com una boja. Ah, mira. Però només udola, o sigui, és que no udola amb res més, només amb el repic de campanes. Amb les campanes, eh? Que hi haurà campanes avui. Potser sí, Mercè. Que hauràs d'escoltar la història. Ai, quin nervi! Has fet una pausa en la que en aquests 3 segons s'ha llegit per dins tot el paràgraf per veure si hi havia campanes. Ha sigut... Què haguessis preferit? Una resposta... A la babalà. Perfecte, Arnau, perfecte. És que ja no s'estila la gent que pensa abans de contestar. M'ha agradat molt. Molt bé, Arnau. Endavant. D'acord, estava processant la resposta. En menys de 10 anys, França ha tingut 3 guerres religioses entre catòlics i protestants. L'any 1572, aquests conflictes podrien estar a punt d'acabar-se perquè la cort francesa vol casar la princesa Margot, que és catòlica, amb Enric de Navarra, que és protestant. Un casament per la pau. En un casament poden haver-hi campanes, doncs. Avui passegem el gos per París, 18 d'agost del 1572. Som just al costat de Notre-Dame. L'Ona ha començat a udolar com una boja perquè les campanes dels 2 campanars de la catedral no paren de repicar. Mira. Oita, oita. Veus? Volies campanes, oita? Quina campana. No hi eren, en principi els hi ha posat l'Arnau un moment, aquest paràgraf. Avui tindrà lloc el casament entre la princesa Margot, una catòlica, i Enric de Navarra, que és del bàndol protestant. Serà un dia de reconciliació. Heu de saber que els protestants francesos, també anomenats hugonots, creuen en les ensenyances calvinistes i no accepten l'autoritat del papa de Roma. Opinen que l'Església Catòlica està podrida. Els hugonots volen portar una vida estricta i piadosa, lluny dels luxes innecessaris. De moment, punt positiu pels hugonots. Sí. Totalment. Els hugonots van fortíssims, no us penseu. Diuen que els bisbes són uns corruptes i que el papa de Roma ja no és un líder espiritual, sinó que diuen que és l'anticrist directament. Home, no. Dir-li anticrist al papa de Roma per aquí sí que no passa. Home, és gros, És anar fort, No. És anar a tope. És anar a tope. I què en pensen els catòlics de tot això? Doncs que els hugonots són uns heretges i que haurien de cremar a l'infern. Com que els hugonots fan cerimònies nocturnes, els catòlics els acusen de retre culte a Satanàs. Bueno, trobo que tenim un bon ambient, per un casament. Sí.
Sí, perquè recordeu que un és hugonot i l'altre és catòlic, eh? És el risc, No sé si hi haurà policia vigilant-ho. Veurem, algun mosso d'esquadra. Exacte. No sé. Aquest casament podria solucionar, però, les disputes religioses entre els dos bàndols. La idea l'ha tingut ni més ni menys que Caterina de Mèdici. Jo. L'he tingut jo. Molt bé. Sí, Déu vos guard. Hola. Soc Caterina Maria Ròmula di Lorenzo de Mèdici. Dels Mèdici de tota la vida. Sí. És maca, Sí que és maca. La Caterina és una Mèdici. Forma part d'una de les dinasties més poderoses de Florència. Sí. Malgrat tot, el pas més important de la seva vida el va fer quan tenia 13 anyets i es va casar amb el duc d'Orleans. Ell va arribar a ser rei de França i la Caterina va arribar a ser la reina consort. Ai, sí, de veritat, me'n recordo, no? Quins temps aquells, reina de França, fixa't tu. Un cop instal·lada a la cort francesa, però s'ha de dir que no va tenir una vida gaire fàcil. I tant. No, de veritat és que me les feien de tots colors, Els francesos? Sí, Ai. les mil i una, Però la Caterina es va saber defensar. Les males llengües diuen que eliminava els seus enemics enverinant-los. De fet, li deien la reina negra. No, a veure, no. No, això em queda molt gros, ara. No, ara aquestes coses... Ja no enverines, ara? No les faig, molt bé. aquestes coses ara ja no Però feio. algú sí que havies enverinat. M'agafàvem, llevàvem amb el peu esquerre i apa! Els anys daurats de la Caterina ja han passat. Ara el rei de França és un dels seus fills i ella està retirada de la política. De tota manera, ha sigut ella que ha tingut la idea del casament per agermanar catòlics i hugonots. Ai, sí. Mira, he tingut una pensada ara, a veure què us sembla, Com ho faràs, això? He pensat casar la meva filla Margot de França amb l'Enric de Navarra. Molt bé. Què us ha semblat? Un de cada. No, és un... A veure, els casaments aquests forçats sempre acostumen a anar bé, I tant, i tant. Sí o no? I tant. Sí. Penseu que l'Enric de Navarra és un militar que ha participat activament en les guerres de la religió. Ha lluitat contra els catòlics i ara s'hi casarà. És un paper difícil, també, una mica. Què en pensa l'Enric de Navarra de tot plegat? Sí. Què vols que em pensi, també? No Saps sé. què vull dir? Doncs m'hauré de casar amb aquesta mossa pel bé de França, així. Quins ànims, tu, no? Bueno, sí, noi, collons, què vols que et digui, saps? Il·lusió que em fot tenir la reina negra de sogra, saps? Què has dit? Què cony has dit? Res. Us heu confós, Us heu confós, Vull dir que és que haig de vigilar, peio, que no em foti algun verí a la beguda, aquesta dona. Sí? Bueno, ara ha dit que ja no enverina. Oh, sí, bueno. Ja no enverina, tranquil. I la núvia? Anem amb la princesa Margot de França. Què n'opina la núvia? Jo? Soc jo la núvia? Sí. Que m'he de casar amb qui? Què heu dit? Ella? Oi, és que si t'explico, està contenta! Està molt contenta! Però, escolta, mare. Sí, estàs Se t'estan contenta o anant de no les estàs mans, contenta? No, carinyo, estàs encantada de la vida. Bueno, tampoc no cal anar tan enrere. Jo conec d'algun Enriquet despistat actualment i també... Ui, cap a més jove, Què dius? Què diu? Res, estava intentant... No sé si està pitjor la mare o la filla, ja t'ho diré, No saps on t'has ficat? Què diu? Em sembla que me'n torno una barra, Que no cal anar tan enrere, que jo conec d'algun Enriquet despistat actualment, que també se'n va cap a algunes que tenen uns anys menys que ells. Sí. Quin Enriquet? M'estic fotent en un enrenou jo sola. No sé. Quin jardinet més mono, filla! Seguim, que ara arribarà el casament. Bueno, gente, me'n vaig cap a Navarra a buscar espàrrecs. El més gros és que el casament no se celebrarà dins la catedral, com que l'Enric, tu, Fel, ets protestant, no vols entrar a Notre No, que Dame. collons haig d'entrar a Notre Dame? Jo em quedaré aquí fora. Vull dir, si em necessiteu per alguna cosa, sóc aquí fora que fot un cigarro. Vale. Sí, els protestants, que tenen aquestes coses que com són, Ara no vol entrar, ara ens haurem de fotre tots a fora! Doncs sí, mira. Hòstia, és ben boja la teva sogra. La Caterina de Mèdici ha ordenat construir una plataforma situada fora a la catedral. Després de la missa catòlica, la núvia sortirà fins a la plataforma i celebraran el casament allà. Vos, Margarita de França... Ja hi som tots. Accepteu Enric de Navarra com a espòs? Sí, ara després d'aquest show meu no em queda un altre. Sí que vol! Sí, clar que vol! La nena diu que sí que vol! Sí, ai, home, t'has fet mal a la mà. Vos, Enric de Navarra, accepteu Margarita de França com a esposa? Sí, clar, quin remei. Vinga, va, pa'lante. Au, doncs, vinga. Vinga, va.
Visca els nubis o el que sigueu vosaltres, perquè hi foteu unes ganes que Déu-n'hi-do, també, eh? Bueno, vostè tampoc és l'alegria de la festa, eh? És que... Havia fet mai un casament així tan descafeinat? Mai. Heu sentit els nubis? Això més que un casament sembla un enterro, eh? Collons, una mica de ganes. Enric de Navarra, de pare francès, sap que ha de fer aquest sacrifici pel bé de França. A ell se li atribueix una famosa frase que va dir just després del casament. París bé val una missa. Bravo! Oh, bravo! Sí, Ara ben casada que t'hem casat. Quin poeta! Bravo! Una gran frase per resumir un conflicte moral i religiós. Enric de Navarra sacrifica part de la seva fe per salvar la ciutat de París. És una ciutat fortament catòlica. Una simple missa pot ajudar a juntar un regne dividit. T'ha quedat bé, t'ha quedat bé. Vols tornar-la a dir? Torna-la a dir. Calleu, sisplau. Escolteu-me. París bé val una missa. Llàstima que alguns historiadors diuen que aquesta frase no la va arribar a dir mai, però vaja. Collons, Peyu, també, ara que havia quedat tan bé tot això. Hem començat el passeig amb l'Ona, la nostra gossa, udolant les campanades que anunciaven el casament. La cerimònia s'ha fet, però ha sigut un fracàs. Ai, per què? Mira, no es Ai, veia. tan enamorats que se'ls veia. Sí que se'ls veia bé. Els he casat tan bé com podia. Mira, els nuvis encara s'han mig comportat. El problema és que el papa de Roma no ha autoritzat el casament. Ha dit que allò no és vàlid. A més, l'ambient de París està molt caldejat. Heu de saber que moltíssims nobles hugonots han vingut fins a la ciutat per donar suport a Enric de Navarra i això ha causat tensions. Es calcula que uns 2.000 hugonots... Jo, de veritat, cada vegada que dic hugonots m'imagino uns monstres. Té nom de monstre, no de persona. Són persones, eh? Sí, no. 2.000 hugonots. Sí. Home. Visca, somos hugonots. S'han instal·lat a París durant el casament i s'han topat de cara amb els seus rivals catòlics. Passejant l'Ona, la nostra border collie, podem comprovar la mala maror que hi ha per París. Déu vos guard, que passeu un bon dia. Déu vos guard, diu aquest? Déu vos guard, hugonot del dimoni? A quin Déu li reses, tu? Jo? Li reso al Déu veritable. A veure si cremareu tots a l'infern, deixebles de Satanàs. Calma, nois. Els hugonots han vingut a París amb la millor de les intencions, esperant que el casament acabi amb el conflicte. Llastimosament passarà tot el contrari. El senyor Gaspar de Coligny és un dels nobles que ha vingut per donar suport a Enric de Navarra. Ell també és un dels líders protestants. Doncs bé, mentre passeja per París, serà víctima d'un atemptat. Els agressors li disparen amb un arcabús i el fereixen a la mà i al braç. Cago en Déu! Perdó, vull dir, maleïts catòlics. Qui hi ha darrere d'aquest intent d'assassinat? Doncs em sap greu dir-vos que mai se sabrà. Tampoc hi ha gaire temps per reflexionar-hi. La nit del 23 d'agost, la vigília de Sant Bartomeu, els catòlics entren a la cambra d'en Gaspar, que està recuperant-se de les ferides. Què voleu de mi? No deies que el teu Déu era l'únic i veritable? Sí. Doncs mira, ara t'hi reuniràs ràpidament amb ell. Un grup de catòlics maten en Gaspar allà mateix i seguidament el llancen per la finestra. Per què els llencen la gent per la finestra? Com una mania. És una mania, això. Hòstia, mata-li i ja està. No hi ha cap necessitat de llançar per la finestra. Bueno, sempre... Aviam si vola. Fa més... Ara, després de mort. Sí. Aviam si va al cel. El cos del líder protestant, a més, acaba decapitat i mutilat. No en tenen mai prou, la gent. Ja l'has matat, hòstia, deixa-la estar. És de nit i sonen les campanes. Aquest cop no és per celebrar res. Tot el contrari, anuncien l'inici d'una matança indiscriminada de protestants. L'Ona es fot udolar, però valdria més fugir. L'endemà, dia de Sant Bartomeu, París es desperta amb una brutal caça d'hugonots. Tots els protestants que havien vingut per celebrar el casament seran assassinats enmig del carrer. Ni la Caterina de Mèdici ni ningú de Palau gosa aturar-ho. Es diu que a Palau estaven tan acollonits que la consigna oficial va ser aquesta. A veure, Goita, si els volen matar, oi? És que a veure qui sóc jo? Ara perdem... No, no els matis! No, ara jo no. Feu el que vulgueu una mica. Aquesta és l'ordre, eh? Ah, sí? Si els volen matar... Si volen matar, que els matin. Que els matin. És que els matin, no? Mira. Farem samarretes d'això. Sí, si els volen matar, que els matin. El que pueda hacer, que haga, eh? Ara. Home, ben vist, eh? N'és de llest, aquest xic. Sí. Que ho va parir. Sí. Sembla que no hi toca. No? De tant en qual connecto, eh?
Mentrestant, els cadàvers s'acumulen al riu Sena, que s'acaba tenyint de vermell. Els protestants estan rodejats, no tenen res a fer. Com sempre passa durant les persecucions, també hi ha lloc per les venjances personals entre veïns. Es coneix algun cas de comerciants que, aprofitant el caos, van eliminar la seva competència. Sí. Clar, aprofitant la benentesa. Aquest meu veí, el carnisser, que té la carn boníssima, fot unes llangonisses de puta mare, és protestant. Ah, sí? Mateu-el. L'hem de matar? Mateu-el. Sí? Sí, home. Jo sóc carnisser, també. No, jo també. Ah, tu ets carnisser, eh? Sí, però ell és protestant, carnisser protestant. Mateu-el, sisplau. I llavors proveu si vola. També, si fa les hamburgueses més bones que tu... Hamburgueses no se sabia encara. No, botifarres. Llagonissa. Botifarres. Sí. Noi, ha anat així, això. Sí. La història. La història sempre ha anat així. Qui pugui fer que faci. Aquí també va passar, eh? Aquí, sí. Aquell diu que va cremar una església. Sí. El dia que la van cremar també hi era aquell. I aquell no hi era. Però... A Osona n'hi va haver molt. Sí. Bueno, tot Catalunya. Tot Catalunya. La matança del dia de Sant Bartomeu va ser una autèntica animalada. Es diu que 2.000 hugonots van morir a París. I si sumem les altres regions de França, la xifra puja, atenció, als 70.000 morts. És gros, Uns quants. Heu de saber que Enric de Navarra, el nuvi, sobreviurà a la matança i es convertirà temporalment al catolicisme per salvar el coll. Tu diràs. Demà. I el que faci falta, converteixo. De fet, acabarà sent Enric IV de França, un rei que farà tot el possible per tornar a germanar protestants i catòlics durant el seu mandat. Anem a veure si sobreviu la nostra gossa, l'Ona, la Border Collie. A veure, jo ja sóc aquí amb el... Eduard. Amb l'Eduard de... Molins de Rei. Eduard, de Molins de Rei. Eduard, la vida de la nostra gossa a les teves mans. Hem dit que Enric de Navarra va sobreviure a la matança i que es va coronar rei. Va ser un rei molt estimat pel poble, gràcies a les seves polítiques, però el pobre home també va morir assassinat. Com va morir Enric IV de França? A. Apunyalat per un fanàtic catòlic. B. Enverinat per la seva sogra, Caterina de Mèdici. O C. La seva amant el va ofegar amb el coixí mentre dormia. No la caguis, eh? Que hem de salvar el gos, eh? A, B o C? Molta pressió. Molta pressió. La B? La B, eh? Sort que ja n'hi ha forces de Border Collies. No, sí, era l'A. Era l'A. Va morir apunyalat per un fanàtic catòlic i l'Ona ha mort per culpa d'un senyor de Molins de Rei. La matança de Sant Bartomeu, que es va fer el 24 d'agost de 1572, un assassinat massiu de protestants i també d'una pobra Border Collie de Sant Antoni de Calonge que li agradava udolar mentre repicaven les campanes. Una de les tantes morts injustes d'aquest fatídic dia. El que ha començat com un passeig tranquil amb un casament entre una catòlica i un protestant ha acabat com el Rosari de l'Aurora. Una taca ben negra per la història de França. I fins aquí la Renaixença. Ens trobareu, com sempre, al segle XIX. Que el Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre espírit.